Senyor diputat, senyor Espadaler, té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Honorable senyor conseller, se m'acudeix, m'apuntava algun company de vegades, escolti, podríem fer les interpel·lacions al revés, gairebé és una proposta. Primer que vingui el govern, llegeixi la resposta que té escrita i després ja opinarem al respecte, perquè és que no m'ha contestat res. M'ha explicat la política de l'aigua, justament allò que no diu el títol de la interpel·lació. El títol de la interpel·lació és que volem parlar no de la política de l'aigua, fixi-s'hi, i m'hi vaig matar donant-hi de l'ACA. I si jo fos conseller de Medi Ambient i algú em demanés parlar de l'ACA i tingués un deute de 2.200 milions, em sembla que hi dedicaria una mica de temps a l'hora de preparar-ho. Conseller, em sembla una mica de sentit comú. O hi ha una altra alternativa, li ofereixo molt sincerament. Faci el que va fer el diputat Pi ahir. Va dir, per on vas demà? I li vaig explicar. Naturalment. No es tracta d'agafar ningú a contrapeu. Però és que vostè m'ha vingut a explicar tota la política de l'aigua, que ja la sabem i fins i tot sabem quina part en compartim, una part important, i quina part no en compartim. Però no és aquest el tema. Nosaltres volem parlar, home, d'acord, tota aquesta mateixa política seva, suposem que no modificaran ni un mil·límetre i que la podran... Vostè creu que tota aquesta política que ha descrit és viable i és factible fer-la amb l'estat financer que es troba a l'Agència Catalana de l'Aigua? Sincerament, vostès creu que això és factible fer-ho? Jo estic rotundament convençut que no. Nosaltres en canviaríem alguns aspectes d'aquesta política, però avui no venim a debatre això. Venim a dir la que sigui, fins i tot aquella part troncal que podem compartir d'abastaments, de sanejament. Ens vàrem posar d'acord en el Consell d'Administració del Pla de Sanejament. Si vostès són els primers que ho saben que l'hauran de reprogramar, per què no arriben les misses? Per què no arriben? I perquè ja no dona més de sí. Ja no es pot estirar més, com deia l'honorable conseller Milà, aleshores, jo suposo que ja hem arribat en aquest límit, perquè si no encara ens esgarrifa més, saber que podem arribar a 2.200 milions d'endeutament i encara no hi ha límit, si el resultat és aquest, encara és molt més, bastant més preocupant, conseller. I em dol que faci aquesta resposta així, explicant-me la política de l'aigua, escolti, no és aquest el tema. I em diu una altra cosa que per mi sí que és important, diu, escolti, jo, conseller, estic absolutament d'acord amb el que diu el director de l'Agència Catalana de l'Aigua i amb mi tot el govern. Ergo, tot el govern sap que l'Agència Catalana de l'Aigua està en fallida. Aleshores, torno a la pregunta que li hem fet. Escolti, no m'expliqui, si vol, com hem arribat aquí. Ja ho intuïm. Expliqui'm què farem a partir d'ara. Si tenen alguna idea a partir d'ara. Nosaltres algunes les tenim. I hem fet aquesta interpel·lació amb voluntat d'aviam si ens poguéssim posar mig d'acord. Perquè és que la situació a veure, no és una anècdota que l'administració hidràulica d'aquest país estigui en fallida. No és una anècdota ni pel present, ni per la competitivitat, ni pel futur, ni per la qualitat de vida, ni per l'equilibri territorial, ni des de cap perspectiva. I com que en tenim alguna d'idees, doncs miri, malgrat vostè no sé què contestarà aquesta segona part, les hi oferim. Nosaltres creiem que primer, home, cal que això que ha dit aquí es reconeixi per aquesta cambra i pel govern. Home, estem en una situació crítica. L'administració hidràulica d'aquest país, Agència Catalana de l'Aigua i Aigües Ter Llobregat d'una manera molt particular, està en una situació crítica i necessita, a partir d'aquí, aquest diagnòstic, i potser no ens posarem d'acord amb les causes, però el que és evident, 2.200 milions d'endeutament aquest any. Aquí sí que ens posarem d'acord. Ens ho poden certificar tots els bancs i tot... Això són faves comptades i estan en el pressupost. Segona, cal trobar a partir d'aquesta diagnosi sortides. I nosaltres fem aquesta interpel·lació i escolta, aviam si fóssim capaços de trobar-ne algunes de sortides amb aquesta. I que seran sortides allò que de la nit al dia li donarem la volta? Esclar que no. Ja ho sabem i ho hem dit des del primer dia. L'ACA neix amb un pecat original, neix amb un deute heredat de la Junta d'Aigües i de la Junta de Sanejament i per tant ja porta motxilla des del primer dia. Però és que portava una motxilla de 300 quilos i ara la porta de 2.200. 300 milions, pecat original, 2.200 a final d'any. Al final és que no podem pujar cap esgraó ni cap muntanya ni podrem fer absolutament res. Per tant, reconeixement per part de la cambra, per part del govern, que hi ha una situació crítica. Segona,
siguem prou honestos tots plegats i diguem, escolta, això requereix gradualitat per sortir d'aquí, no ho farem de la nit al dia de resoldre això. No estem demanant cap miracle ni cap impossible i som conscients del context. I home, hi marquem alguns criteris per intentar sortir d'aquí. Quins? Doncs nosaltres en proposem alguns i vostès, doncs, si volen, doncs, plegats hi donem alguna volta i mirem si ens en podem sortir. Home, que aquesta sortida no afecti a la competitivitat. No anem ara a carregar aquí amb tercers, que hi ha d'haver major compromís del govern amb atendre doncs, tot aquest finançament, que doncs, això s'ha de fer respectant que hi ha uns usos que són bàsics i que tenen molt a veure amb la qualitat de la vida i que per tant aquests no es poden alterar, que hi ha d'haver aquesta gradualitat en la implantació. Miri, esperàvem un debat d'aquest estil. Però aquest debat, si no comencem per dir, escolta, tenim un problema, difícilment podrem buscar-hi solució. Si tot funciona tan bé, si tots som flors i violes, conseller, vostè potser doncs, marxarà molt tranquil d'aquesta tribuna, però el país té molts motius per estar molt i molt preocupat. Gràcies, senyor president, senyores i senyors. Gràcies, senyor diputat.